Acabo de pujar, acabo d'arribar a casa i he obert la bústia i m'he trobat tot això, però molt especialment m'he trobat això. I estic molt emocionat i no sé com obrir-lo. Vaig a obrir-lo. Uau! Consti que vaig ser el primer en demanar-lo i a més no va cap a Catalunya. Estem a un poblet de Saragossa, d'Aragó, que es diu la Puebla del Pindent. Ui, espera que no ho vull trencar. I m'ha arribat estic nerviós, La Bíblia al cor. Cançoner, textos i acords. Com mola, com mola. Ostres, ja. La llibreta amb les cançons i els acords. Una dedicatòria. Aprenent la Bíblia amb cançons. Moltes gràcies, Pau i família, per la vostra participació i el vostre suport al nou disc Bíblia al cor. Aquí tenim els resultats del treball en equip que hem fet entre tots. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. Colosencs 3:16. Desembre 2016. Mola! Mola!